Ípia, vine de pressa. Crec que aquesta ampolla està viva. Fa anys que intentem entendre per què algunes ampolles exploten i altres creen bombolles meravelloses. Vine que t'ho mostraré. Diuen que és cosa del dimoni, el vi del diable en diuen a França. Però d'altres nits, l'ampolla resisteix i trobem l'elixir més elegant que hagis tastat mai. I si no fos un problema, sinó una cosa nova? L'altre dia, una ampolla va esclatar a un pam de la meva cara. El soroll va ser com un tret de canó. Si no arriba a ser per aquesta reixeta de ferro, avui no hi veuria. Els trossos de vidre surten volant com bales. El senyor d'aquesta masia, don Josep Reventós, acaba de viatjar fins a la regió de Xampany, a França. Ha visitat els seus cellers i ha observat el secret del vidre més gruixut, el tap de suro lligat i la segona fermentació en ampolla. Els dits. Anem a provar una de les ampolles que vam tapar seguint el mètode. Si surt bé, tindrem l'elixir. Si surt malament, millor que te'n retiris una mica, Ípia. Això és música! És el primer cava de la història! Catalunya acaba de fer el millor cava del món i aquestes bombolles viatjaran molt més lluny del que avui podeu imaginar.